l'agility és un esport que va néixer a Anglaterra a base de l'esport d'hípica, dels salts dels cavalls. Doncs algú va dir, mira, el podem fer amb gossos. I va néixer a Anglaterra i és un esport en el qual el gos ha de saltejar una sèrie d'obstacles, ja siguin tubos, salts, hi ha el passarel·la, hi ha una sèrie d'obstacles que el gos ha d'anar saltejant i el guia l'ha de guiar pel recorregut que munta el jutge. El més complicat en l'agility crec que és arribar a assolir un vincle molt fort amb el gos i que sembli que la pista sigui només un, diguéssim. Saps? Hi hagi tal fluïdesa que sigui només un, no dos com és el guia i el gos. Això és el més difícil que té l'agility. A fer agility perquè és un esport amb el gos que em fa contactar cada vegada més. I a mi els gossos m'encanten i els animals i per mi és la base per començar a contactar amb el meu gos. Té un toc que em fa cada vegada ajuntar-me més amb el meu gos, entendre-la i a mi això m'està anant força bé. Ho volia perquè ma mare primer ho feia i vaig veure que ho tenia superclar de fer-ho. Que vull que passar-m'ho bé i passar-m'ho bé amb el meu gos. Et diverteixes amb el gos i és una experiència única. El més difícil de l'agility és guanyar, perquè hi ha molts gossos bons i ràpids i que el gos no fes ninguna penalització ni faltes i tot això. Bé, primer perquè jo faig agility, llavors que la Ivet faci agility em permet passar molta més estona amb ella, és el nostre moment i a més també és un moment que ens dediquem als gossos, per tant es dobla aquest moment i això és fantàstic. Aprèn molt més el contacte, què és el que les gossetes volen i les gossetes què és el que nosaltres volem, llavors s'estableix un vincle, una relació molt especial. És molt bo, primer per diguéssim, educació, perquè se'ls ensenya a treballar amb un altre ésser viu, diguéssim, que són els gossos. També perquè agafen un vincle molt fort, que si ho fan des de petit ja està molt bé, crec, que s'acostumin a estar amb gossos, s'acostumin a estar amb altra gent, amb ambient de competició, si t'agrada la competició. Jo, per exemple, tinc un fill de 18 mesos i d'un any i mig i des que va néixer ha vingut a les competicions, ara ja entra a la pista, intenta agafar els salts, intenta pujar i crec que això és molt bo per al general de créixer del nen i després si ell vol i li agrada, doncs espero que faci agility i si no, doncs no. I crec que és molt bo per això, té molts beneficis aquest esport, ja que ho fas conjuntament amb un gos.